celebrat 3 jornades per retre homenatge a 27 víctimes de la guerra civil del cop d'estat, 27 persones que varen morir, que varen ser assassinades, que varen ser represaliades, que varen desaparèixer i que se li va llevar l'oportunitat de poder viure en pau, defensant uns valors democràtics, que és allò que avui en dia també defensam. Aquest és un projecte que ve de fa uns quants anys enrere, que des del govern de les Illes Balears se va demanar als ajuntaments a veure si estaven interessats en posar pedres de la memòria. Vàrem enviar tota la llista de víctimes que teníem. Ara fa poc ens varen dir que ja estaven fetes i ara en aquests dies els estem col·locant. I aquestes persones, amb aquestes 3 jornades, tindran a diferents places, carrers, tant de Pollença com de Port de Pollença, una llamborda amb el seu nom, amb la data de naixement, de defunció, i explicant on varen estar tancades i una mica d'informació per tal que tothom que passegi pel nostre municipi pugui recordar en aquestes persones que varen ser assassinades ara fa al voltant de 90 anys. També un reconeixement a totes aquelles dones que estaven darrere, tots aquests homes que han fet aquest acte de reconeixement i dignitat, que van donar la seva vida perquè nosaltres tinguéssim llibertat i un benestar futur. I per tant, des d'aquí crec que ha de ser un punt perquè no descansem mai, estiguem vigilants perquè aquesta lluita per la llibertat i per els drets no s'ha d'aturar. Per tant, molt units per fer aquesta lluita. Quasi la immensa majoria d'ells sí que hi ha famílies a darrere i per tant ha estat un acte molt emotiu i una bona manera de tenir present i en un record uns fets que van passar. Aquest acte ha estat com una celebració d'uns enterraments que no se van poder fer en el seu moment i de qualsevol manera ara tenim aquesta satisfacció de poder deixar que almenys les seves memòries estiguin en pau i que els familiars puguin tenir aquest conhort de saber que si hi ha qualsevol memòria més enllà, almenys serà reconeguda. És un acte realment molt emotiu. La veritat és que quan recordes una persona que va ser assassinada, que la seva família, molta d'ella, no ha pogut recuperar les seves restes. Persones que han viscut tota una vida sense saber on hi havia enterrat un fill, un pare, un germà, un amic, un marit. I poder retre homenatge amb un acte tan senzill com posar una llamborda, fer un reconeixement amb una foto, amb una ofrena floral i acabar amb el cant dels ocells, la veritat és que són moments emotius i que totes les persones, per poca sensibilitat que tenen, s'emocionen i crec que és un acte de reparació i de justícia. Bé, i en aquest cas també és d'agrair a totes les famílies, a totes les persones que han volgut recordar en aquestes víctimes, a totes les persones que han fet feina per tal que aquest acte sigui possible, a l'Ajuntament, a la Comissió de Memòria Històrica, famílies, el Govern de les Illes Balears, Memòria de Mallorca. És una feina conjunta, compartida, i l'èxit és un èxit col·lectiu i res més que gràcies.
Jo crec que és una iniciativa necessària, evidentment que arriba tard, avui mateix una dona quan col·locava la pedra ho deia, és que és molt tard, perquè si hagués estat fa un parell d'anys, no? Mon pare hagués estat viu o el meu home ho hagués pogut veure i evidentment és així, hem fet tard en molts d'aspectes, però bueno, és una reparació que crec que s'ha de fer sigui en un moment que sigui i que a més dona un missatge, crec que a tothom, que el missatge és mai més el lloc contra ningú. I sobretot el més important és tenir en compte que tot això ha de servir no per obrir ferides, sinó precisament per tancar-les. Això és molt important. Aquests actes són molt importants per reconèixer, per recordar, per reparar un mal que se va fer i per tal que les seves famílies puguin, en certa manera, també tancar un dol que dura 9 dècades i també perquè la gent de Pollença, la gent de Mallorca, la gent que visita Pollença pugui veure aquestes llambordes i pugui recordar que en els anys 30 del segle passat varen passar un fet molt tràgics i per prendre també consciència de que això no ha de tornar a passar.